Corné, gràcies. Comencem l'acte acadèmic artístic en commemoració dels 700 anys de la mort del conte Ramon Cortés. En primer lloc, el doctor Robert Ruelles Campobarde el farà una síntesi del testament del conte Armengol de Cent. El doctor Robert Ruelles és llicenciat en filologia clàssica per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en patrimoni cultural i desenvolupament local per la Universitat de Lleida. Ha publicat el llibre Costums, privilegis i ordenació de la ciutat de València. El llibre gros dels privilegis de la ciutat de València. El llibre de privilegis de la Vila Baixa en premsa. A més d'una desena d'articles i capítols de llibres, tots relacionats amb el comtat d'Urgell. També ha participat en diversos congressos, en nombroses ocasions i seminaris, tant de caràcter nacional com internacional. Actualment està treballant en l'edició del Corpus Pergaminorum Civitatis Balear, el corpus dels pergamins de la ciutat de València. Com recordeu, la gran part de la població i de persones que ens il·lustraran sota la novel·la, perquè celebrem la festa del que va organitzar la novel·la. Doctor Robert, ho és així, no? Sent auris i un cavall per les seves. Acte
seguit, sense guardar el testament. De manera semblant, deixem el mateix monestir per a la nostra ànima i per a la remissió dels nostres pecats. 1000 auris, les quals assignem a les obres en la mateixa església. A més, se'ns diu que sigui donat al mateix monestir 2000 auris per raó de injúries que hagin pogut causar tant els predecessors seus al comtat d'Urgell com per ell mateix. Seguint amb un altre fragment, cal fer especial menció al pagament dels deutes que els comtes d'Urgell abans passats tingueren amb diferents àmbits. I ens diu, ordeno que tot el que sigui degut tant pel pare com la mare, com l'avi com l'àvia, com pels comtes o comtesses d'Urgell, els sigui restituït plenàriament pels nostres dits permesos. De manera semblant a la seva dona fallida, comtessa d'Urgell, el digui deixa tot allò relacionat amb el seu eixoa. I a més, miraules per funcions. A més, com a seguir, el fragment, no us he explicat la transcripció total d'aquest testament, consta de 27 pàgines, evidentment, no ens donaria temps a explicar-ho tot, però la meva pretensió és explicar-vos un breu punt. Us intentaré fer una breu síntesi del mateix. Després de llegir el lloc de la seva escritura i de llegir què deixa i qui són els seus marmesors, també se'ns fa menció a que el monestir de Borrell es deixa 1000 morabatins. El monestir de les Franqueses, nosaltres 1000 morabatins. El monestir de Tragó, nosaltres 200 morabatins. I així en diferents esglésies de tota la comarca que avui constitueix la Noguera. Seguint, per les pobres de l'església de Santa Maria d'Alcantà de Balaguer, 100 morabatins i a la confraria del mateix indret, 100 morabatins més. A més, per l'església de Sant Salvador, deixa 40 morabatins. I en diferents esglésies i llocs religiosos de la comarca, com us he dit, deixa petites quantitats de diners per a l'execució de les seves obres. A més, reparteix entre els pobres del comtat d'Urgell un total de 10.000 morabatins alfonsins. I cada mes deixa el noble Guillem de Montcada, el seu marmesor, per dir, el seu marmesor que abans deia, 500 morabatins i a la resta dels seus marmesors 100 morabatins més. A més, després de la seva mort, el comte d'Urgell mana fundar a través dels seus marmesors 5 aniversaris que han de ser sempre fets el dia de la seva mort. Un a l'església de Santa Maria del Mar de Balaguer, un altre a Santa Maria de Canó, un altre a Sant Pere d'Àger, un altre a Santa Maria de Pons i un altre al monestir de Bellús de les Avellanes. A més, saltant bastants fragments, també ordenen construir i edificar a través dels dos marmesos el terme de Balaguer i en l'horta o la plana de Vilanova al voltant del Cap del Bon un monestir de frares predicadors i en aquest monestir s'hi havien de comprar llibres, calces de plata, creus i altres tipus d'ornaments. A més, ordena que un cop fundat aquest monestir hi hagi un prior i 12 frares. I encara més, un cop construït aquest monestir, el comte vol i ordena que els seus marmesors donin al prior d'aquest monestir 1.500 sous agramuntesos tots els anys. Bé, seguint. Acte seguit, després de mencionar la construcció d'aquest monestir a Balaguer, de fer totes aquestes donacions i de mencionar el lloc on vols escoltar, el comte d'Urgell entra en el problema de la successió. Qui succeirà al comte d'Urgell? I
Disculpeu, qui succeirà? El comte d'Urgell, evidentment, sabent que el comte Armengol no va tenir descendència, la cosa es presentava bastant complicada. I per tant, recordant el comte, ens diu que ordena i desitja que si ell ha tingut un fill procedent d'un matrimoni legítim, sigui aquest el seu hereu universal i sigui l'hereu de tot el comtat i vescomtat. Disculpem-me de les prosseguint pàgines. I bé, el no tenir descendència, s'ordena la venda del comtat d'Urgell, del vescomtat d'Àger, i aquest va parar al casal d'Aragó. I més especialment a les mans Alfons el Benigne i Teresa de Mèdici. Acte seguit, veureu què deu passar. Les quantes pàgines més. A més, Arnau de Morell, un dels seus marmesos, és nomenat batlle i procurador general de totes les seves tanques. Sigui una mica més. És un testament molt llarg. I bé, després d'això, ja arribem al final, el comte, com ho vam llegir, es diu que aquesta és la seva última voluntat, la qual volem fer valdre per tota la seva eterna amb aquest últim testament. El document és datat a la vila de Campo Reis de Vilagorça, el 6è dia de les 6 de juliol de l'any del senyor 1314. I tots us a sota signen el testador. El testador és Armengol, comte d'Urgell, i després el bisbe d'Urgell, Ramon, Guillem de Montcada, Bernat de Peramola, Bernat de Guàrdia i Arnau de Morell, que són els seus marmesos. I amb això, el testament. Moltes gràcies. Senyora Estefania, alcaldessa del de Balaguer.